el marc del 40è aniversari del Parlament, el Servei de Biblioteca i Documentació engega la tasca de digitalització del fons antic del Círculo Mallorquín. Aquest projecte pretén aconseguir una millor conservació d'aquests documents i facilitar-ne l'accés i l'ús per a qualsevol usuari que hi tingui interès. A la web del Parlament podreu accedir al catàleg de la biblioteca i consultar aquests documents en format digital.